Nosaltres també tenim una oferta de Lamine per 250 milions. Quan arriba aquesta? Va arribar? Va arribar, sí. Oferta formal? Bueno, entre els agents i això es parlen, sí, clar que és... De 250 milions d'euros? Sí. Quan va arribar? Pues va arribar quan el Lamine estava a punt, inclús està de renovar, ho va dir el president l'altre dia. No ens hem d'amagar, Paris Saint-Germain, Un club important, sí. Per 250 milions d'euros Lamine no està en venda, No, perquè jo, les altres d'intentat... O sigui, al final el Barça no és un club que vengui. A més, tenim exemples anteriors que a les ventes el que han fet és encara fer passos enrere, no? I la veritat és que el Barça no... Una cosa és que els jugadors et diguessin que volen marxar, vull dir, aquí no... Però ens hem enfocat realment en fer un equip que al final se senti el club com a seu i això no té valor i no venta ni un.